favor, Ferro Rouen, no! Però si ho faig pel teu bé, Montse, és perquè no oblidis mai quines són les teves sigles. Em vas dir que podia discrepar. Això és el que li va dir Judas a Jesucrist. Alto! Pepe, atura això! No, no! No la torturis més, les coses han canviat. Però si tot just començo. Ara pensava posar-li l'últim disc de Leonard Cohen. No ho facis, Pepe. Necessitem la Montserrat Tura de número 2 a les llistes. La Tura de número 2? Per què? Perquè és el teu complement perfecte. És dona, és catalanista, té bona imatge i no acostuma a quedar-se en blanc. Continua, continua. Va, va. Doncs això, que la Tura ha d'anar de número 2. I de número 3, el Corbacho. Collons, que divertit serà! Silenci! I el Corbacho per què de número 3? Home, també podem posar-hi el Castells? Potser que pareu, no? Bé, me'n vaig a fer una roda de premsa per anunciar-ho. Perfecte, jo vinc amb tu. Un moment, i jo no hem acabat encara. Però per què? Si ara sóc la teva número 2. Precisament, xata, ara necessites això més que mai. Us estalviem aquestes imatges que podrien ferir la vostra sensibilitat. Us deixem amb l'últim disc de Leonard Cohen.